Avui la meteorologia ha tornat a acompanyar a la sortida 214 esquiadors disposats a viure una jornada matinal plena d'emocions. En la primera ascensió ja s'ha començat a estirar el grup. A pocs metres de coronar, Kilian Jornet ja ocupava les primeres places en companyia dels esquiadors de l'equip italià. Aquesta tònica s'ha repetit al llarg de tota la cursa, en un frec-a-frec apassionant entre els transalpins i l'esquiador català. Els italians han protagonitzat vertiginosos descensos on aconseguien deixar enrere a un Kilian Jornet conscient que encara disposava d'un dipòsit extra. La prova transcorria fora de pistes, però es podia seguir íntegrament des de l'estació, on un nombrós públic ha estat recolzant els seus esquiadors. En una modalitat tan polifacètica com l'esquí de muntanya, moments com el canvi de pells pot ser decisiu. Com veuen, la prova, la segona prova andorrana de la Copa del Món, ha estat un èxit pel que fa a públic. Avui el públic andorrà ha respost a la Copa del Món i els corredors amb l'espectacle. A les dues últimes pujades, Kilian Jornet ha fet veure els italians amb la seva medicina, aconseguint un marge suficient per afrontar l'última baixada amb la victòria al Sarró. L'esquiador de la Cerdanya ha completat els 1.700 metres de desnivell positiu amb un temps d'una hora 25 minuts i 2 segons. 27 segons més tard entrava l'italià Matteo Aydalin, ocupant la segona plaça. Ha completat el podi el seu compatriota Lorenzo Holzegneck. A la quarta pujada he pogut atacar, sabia que havia de fer una diferència, sobretot amb el Matteo Aydalin, que baixa molt, molt fort, i bueno, l'última pujada ho he donat tot per arribar d'ara amb una mica avantatge. Avui a la Copa d'Arcalís el millor andorrà ha estat Joan Albós, 25è, amb un temps d'una hora, 39 minuts i 32 segons, a 12 minuts de Kilian Jornet. M'he pogut anar refent a partir de la segona a la tercera, he anat trobant gas i acabo fort. Normalment jo sempre vaig de més a menys, aquest cop crec que he anat de menys a més, i la veritat és que he acabat bé. Amb la Font Blanca, Andorra tanca un cap de setmana per emmarcar. Dues proves molt ben organitzades, que poden ser determinants per tornar a tenir els millors esquiadors del món a casa nostra la propera temporada.